el Jesús s'equivoca, diu, ah, el Dani explicarà, no, el Dani porta unes companyes de feina que en concret són moderadores de dos de les 12 que tenim, de les 12 persones que tenim nosaltres en el pla que estem portant a terme en l'Agència de Protecció de la Salut de la Generalitat, i en veritat això és una, no sé com es diu en català, però és una emboscada, no? Que perquè elles venien, es pensen que donar-me suport a mi, i és al revés, o sigui, sóc jo el seu suport, no? I alguns ja ens coneixem aquí, alguns us heu vingut també al nostre taller que vam fer fa relativament poc per a moderadors, i per a nosaltres és un autèntic privilegi poder estar aquí, perquè nosaltres estem aprenent del que feu aquí, i del que aprenem intentem fer el que puguem amb tot el que comporta, o sigui, amb tot el suport o no suport que tenim, fins i tot amb les idees dels coffees aquests, dels cafès dels coneixements i tot això que fem. Bé, molt ràpidament, perquè com a mínim una de les dues parlarà ara per explicar la seva experiència com a moderadora, que és el que ens havia demanat el Jesús. Nosaltres, en concret, jo fa uns anys, el 2007, vaig conèixer el Jesús. Això comença així, eh? Una persona que està a l'Escola d'Administració Pública, perquè soc formador intern en l'àrea de comunicació amb el tema de conflictes. El que seria l'anàlisi i gestió de conflictes interpersonals dintre de l'àmbit laboral. És un títol bastant ambiciós. Però, com a veterinari que soc de l'administració, és el que l'Escola d'Administració Pública va trobar a mi un perfil idoni per treballar dintre del que és l'administració. I m'ho passo bomba donant classes a tot el col·lectiu de funcionaris de la Generalitat. A partir d'aquí els vam conèixer i, com o no, com que són uns grans captadors, no? Unes esponges, van dir, un de salut, que passa per aquí? Un de què? Agència? De què? Preguntant, de què és l'agència aquesta? Vine, vine. I em van convidar a aquest programa, bueno, fèiem una jornada, a diverses jornades, no? En aquest cas he borrat la que era exactament, però sé que tenia una no massa després, eh? Jo crec que aquell mateix estiu. A partir d'aquí van començar ja a llançar-nos, van buscar dues o tres persones, encara no comptàvem amb el suport del que era el nostre equip directiu, el que diem nosaltres el comitè de direcció de l'agència, però tampoc comptàvem amb el, amb, com li diria, no suport, el contrari de suport, què seria? Ajudeu-me, què és el contrari de suport? Reticència. Reticència, molt bé. Doncs no comptàvem amb la reticència del comitè de direcció. I ens van deixar organitzar la primera sessió de gestió del coneixement per veterinaris oficials d'escorxador. Penseu que estem parlant d'un col·lectiu bàsicament format per veterinaris, farmacèutics, biòlegs, algun químic, és que és química i si m'oblido la diu, alguns metges, alguns practicants, i jo diria que no em deixo ningú més, bueno, algun abogat per temes de serveis jurídics, etc. Però bé, la qüestió és que va ser la primera vegada que va venir el Jesús i el Jordi Graells, i va ser molt interessant, però vam començar malament perquè la gent d'escorxador estava molt cremada i deien a sobre, ara voleu que fem coses als escorxadors, estem allà putejant.